Quan s'obre el fang de la terra, es detura l'esperit, extasiat per força misteriosa. És que entreveu la bellesa. Quan les cordes del cor es paren per un moment per batre més tremoloses, és que han sentit la bellesa. Quan l'ànima per mirar s'atansa a les portelles dels ulls, és que passa la bellesa. El consol més delicat és la bellesa qui el dona. El goig més pur, l'arrugament més suau, l'èxtasi més somniós sempre ve donat de la bellesa. Com de la bellesa neix l'ardiment de nobles aspiracions, l'afany de significar-se a sa mirada solemnial i engrandir-se en els seus ulls. La bellesa és l'harmonia que l'ànima busca afanyosa. És el goig que somnia l'esperit. És l'essència que, perfumada aixecant-se com encens al fons de la matèria i prenent forma de núvol, que embolcalla el cor de l'home. És el petó de la glòria que modela amb amor tot lo que besa. És l'ideal que reposa abans d'emprendre la volada sobre la ploma del cigne, sobre el vellut de les flors, dintre les fonts de la mirada i en els llavis de la dona i en les curves de les verges. És la serena del cel mirant la bondat que passa. És la daurada polsina que deixaren amb les ales els àngels en passar arran de la terra. La bellesa dorm dintre el carbó de pedra en forma de diamant, en el fons de la petxina, convertida en blanca perla, a les riberes dels llavis, vestida de dolç somriure. A dintre del pensament, en estrofes de poesia. Alga en el fondo del mar, estrella en el firmament, llum al fons de la foscor, amor a dintre del cor, venturosa esperança i enlluernadora il·lusió en el camí de la terra. La claror de la bellesa, entrant a dintre de l'home per les portelles dels ulls, il·lumina la fosquedat de la vida, calma el foc de les passions i encén la flama del geni, adorma els pobres instints i desperta set de glòria. El que no veu la bellesa és cego de l'esperit. Porta l'ànima malalta, presonera de tenebres. Viu tristament condemnat a un adormiment somort. Passa només pel planeta amb les portelles tancades, travessant la planura sense oir remor de fulles, cant d'ocells, sorolls de mar, ni murmuri de cascades. Obre les portes del dia. Quan s'adorm, encén els estels del cel. Quan passa, els núvols ho saben i, vestits d'or i de porpra, la segueixen majestuosos dia enllà, fins al carro de l'aurora o l'hermosa despedida de la posta. Quan s'atura, brota tot un camp de flors. S'aixeca alguna obra d'art, s'escapa un raig d'harmonia o la poesia es desvetlla i canta cants d'aventura. Quan somia, somien tots els poetes. Quan plora, tremolen totes les ànimes. I quan resa, calla l'home, calla el vent, callen les veus de la selva i s'entreobren els finestrals de la glòria i s'agenollen els àngels. A voltes camina trista i s'atura prop del camí i l'infant creix celestiat d'hermosura. De vegades canta el compàs de la lira, cançons d'amor al poeta, i el poeta mor cantant aquelles cançons dictades, i neix un bosc de llorer a la vora de la tomba. De vegades entra al temple, i el temple, vestit de pedra, s'adorna de cresteries, de vidrieres enceses i d'hermoses brodadures. Ja pugen les muntanyes, i les muntanyes s'encatifen, i es coronen la cimera de la boira. Ja baixa al fons del mar i amaga en la fonda i verdosa transparència els corals i les maraperles, les algues desplorides, les vagues fosforescències, les petxines nacarades que dormen al silenci etern sobre el coixí d'arena. Ja entra les baumes de roca i a sota de la fosca nau escolta la veu de l'aigua caient somniosament, de gota en gota, de la blanca estalactita. Ja es banyen els estanys de plata, dicta llegendes a cal d'orella de les ruïnes. Es deixa anar, voluptuosa, riu avall, emmillant les riberes, daura als cims els campanars, poetitza els cementiris, i sempre, sempre, allí on passa, deixa rastre d'hermosura pels ulls que saben gaudir-la. Oh, bellesa, dichosos els que t'escolten i et veuen, els que se senten tremolar a ta presència, els que endevinen ton pas i t'adoren com a imatge sobirana,
els que et cerquen per besar-te cabellera, els que ploren ton absència, els que tot hora et somien, els que per ta glòria resen. Per besar-te, els rosaris són el marbre, l'art del cel i les cordes de la lira. L'art és l'eterna oració, i els seus devots, els artistes. En Jonet i en Tofu, mig ajaguts en el banc del peu de l'església. L'arcalde i dos o tres vells adormits en els pedrissos. A l'aixecar-se el saló, els boters cantaran Tu eres la flor en terceres. La campana tocarà tres batallades de tant en tant, anunciant el rosari, que cantaran dintre, procurant donar a l'escena un aire d'ensopiment. Què? Ja acaben? Em sembla que diuen les últimes Ave Maries. Doncs esperem. Per mi sí que ja tinc totes les feines fetes. Fa uns quants anys que, gràcies a Déu, estic en vaga. I què esperes? Que surti la dona? Doncs qui vols que esperi? M'ha dit, no et moguis. I això de no moure'm, per ara, és el meu ofici. M'hagués dit, belluga't, serien els mals de cap. Jo conto que se'n fa molts a les frontisses, eh? Sobretot aquí a l'esquena, i tinc un enrampament que aquest rosari dels ossos s'ha tornat tot una dena. Ah, quina vida. Pitjor no em vingui, poble de pau, Joanet. Aquí sí que em poden venir de guerres i baralles de nacions i tot això de la integritat i dels drets i els torts de l'home. Si no fossin els governs que ja ni en saben, el que és per mi no tindríem ni govern, ni nació, ni mapa, ni diputat, ni serem. Bon llit i pilota l'olla. Tu no tens aspiracions. Va, ni menys sé el que som. Però mira el poble, no et fa l'efecte que dorm. Aquests plàtans que ni creixen ni es revifen, que ni es belluguen ni es moren. I aquesta plaça que fa mil anys que treu pols i mai no l'acaba de treure. I aquestes campanes, i les taranyines de l'hostal que van de pares a fills, no et donen nyonya? Jo estic amb el conquer que la vida ha de ser una cosa reposada. El món és un catre al costat d'una taula. Ara puges, ara baixes, obres la boca per badallar o per posar-hi menjar dintre. I que ets feliç. Sí que ho soc, de feliç, oi que Déu m'ho conservi. Diuen que la dona em mana.
Com va anir? Ja m'està bé. On va anar a portar el seu tango, eh? Jo, bada. Per ser ric, serà de ser de la ment. Si fos ric, què faria? Que en lloc de jugar a la vergotada de Llubí, jugaria de passesa. Tindria dos matalassos, una altra flaçada i potser una dona més grassa. Vet aquí que hi guanyaria. I no t'agradaria veure món? Veure món? Si vist quatre dotzenes de pobles i tots són del mateix món. Hi ha més homes, hi ha més dones, hi ha més merders. Jo, per lo positiu. I què entens per positiu? No és que ressassa. Prendre el sol de dia, de nit l'ombra, dormir les hores de reglament amb una mica de torna, menjar, arrebossar i tornar a jeure. I jeure i tornar a menjar. Aquests són. Veus, és que tu llegis, t'omples el cap de cabòries. La lletra t'entra cap dins, et fa un nus al païdor. I la tinta ennegreix el rebost de la vida. Jo, Tòfol, voldria una altra vida. El temps que he estat a ciutat m'ha fet néixer somnis que tu no pots comprendre. Ni ganes. He tastat una altra vida, però no he fet més que tastar-la. M'agradaria veure de prop el caliu d'unes mirades que sols he vist en dibuix. Ja saps com és el pare. És alcalde i tot humana a cops de vara. Diu que sent ric només té que saber de comptes per evitar que l'estafin. Que la moneda sols es bescanvia en finques i que qui en té hi té de viure a sobres vigilant-nos nit i dia. Home, en quant a això de les finques, sí que m'avinc a tenir-les, però no a guanyar-les. Per mi, amb els meus pocs coneixements i l'escassetat de lletra, el qui les ha de guanyar és la dona. L'home, la gran vigilància, i permetre-li el dret de que ens facin homes. Ja ho sé, que després se n'alaven. Però fas veure que no ho sents. Ai, dichosa mandra. Sí, i dichos noble trabajo. Que treballin els solters, que per això en són. Nosaltres som els pilars de la societat. Ho va dir-ho aquell senyor. Aquell senyor del Maitin, eh? Aquell que va dir que també érem responsables de les classes laborioses. Els homes de seny i de cap. Però cap, el que estic dient jo. Aviam. Qui portaria les riendes del carro de la família? Això? Qui portaria les riendes del carro de la família? Ai, no em parlis de família, no em parlis de família. Que no em parli de família, però si et cases un dia d'aquests, si la teva promesa està ja abocada a la trona. Sí, però ja t'he dit per quin cas. Què faria? En què vols que mati el temps? Mira, ja saps que no la vaig conèixer. Per retrato. Va sortir el pare un dia d'aquests. Aquest, com qui va al mercat a caçar pobilles i em va portar un mostruari. Mira, n'hi havia tres per triar. Però a sota d'un d'ells hi deia, aquesta, escrita en lletra del pare. O sigui, quan va arribar aquell poble ja venia contractada. Però si també se'n retrato, aquella és la que tu somnies. Ah, d'això em queixo. Em casaré, viuré com viviu vosaltres, m'adormiré sota els plàtanos, com el pare i els seus companys de conversa. I esperaré la bellesa, lo mateix que un cocodrilo de poble. Dormint com sempre. Ep, noi, què hem de fer? Per ara no tinc cap pressa. Així no vols vindre a berenar? Ah, això és una altra cosa. No deixar-se de candir és obligat per al ciutadà. Va, dóna'm el braç. Anem. Joanet, avanta. Fins a més geure. Ah, ja passem un altre dia. Un dia de joventut malgastada. La campana aquesta sembla que toqui l'enterro de les meves il·lusions. Per què no he de viure com els altres i pasturar el meu destí com aquests moltons que envolten? Ara em caso. I digueu-me per què em caso. El pare, els amics, el poble, la mandra i la rutina, tot m'empeny cap a l'altar com un torrent d'aigua mansa.
Veig la plana de la vida sense ni una onada que es trenqui, sense cap tràngol. Llisa i llarga, com un torrent sense flors. Ah! Quina quietud més somorta. Hola, Agneta. Hola. Et veig molt moixo. En què penses? Pensava en tu. Mentider. En sèrio, pensava en tu. Ja has vist que ha anat la segona? De què? Home, d'amonestacions. Ah, és veritat. Ja te saps la doctrina? Com un vicari. Ja has comprat la calaixera? No, d'això se n'encarrega el pare. Ja saps que ell tot ho preveu i que no mancarà cap detall per al benestar que ens espera. Mira'l, com dorm. Sí. També dormirem nosaltres quan tindrem la seva edat. Que vindràs aquest vespre? Sí, abans de sopar. Vine, que t'haig de parlar d'uns assumptes. No hi faltaré. D'aquí a després, Joanet. Adéu, Agneta. I pensa en mi. Tonto, ja ens vagarà de pensar-hi.
quina dormideta, Geroni. Ai, quin bé d'estar. Quina hora és? Deuen ser les 5. Jo me'n vaig. On aneu? A jeure a l'era, un rat. Ah, jo t'acompanyo. Oh. Yeah. Que vens, noi? Sí, anem, pare. Deixa't de llibres. El que has de fer és llegir les lletres dels duros. Totes diuen el mateix, però alegren la vista. Em Geroni. Se'n van tots. A la plaça no hi queda més que un vell adormit en un banc i el menestral que juga al solitari. Moment de silenci. Un vell ronca i donant capbussons a l'arbre fa caure algunes fulles. Toquen les 5, molt acompassades. Tot calla. Una plana sense fi. Un mar de terra s'estén sota la plana del cel. Les dues planes són llises. La de baix, sense arbres. La de dalt, sense núvols. El sol ja baixa. I ni una alè d'aire rellisca. Enmig d'aquella gran calma, d'aquella terra cremada que reposa, s'estén la llarga i desolada carretera. Res, com aquella línia blanca, dona el vèrtic del desconsol. La via polsosa, estenent-se interminable per les planes, com una veta estesa, pujant com una serp per les muntanyes per tornar-se a estendre més lluny fins a perdre's enllà d'enllà de l'horitzó, no es pot mirar sense tenir un dubte al cor, un sentiment de vaguetat, un buit d'absència de l'ànima que se'n va seguint angoniosa la vida amb l'afany de descobrir sa llargària, que arriba a semblar infinita. Enmig d'aquella quietud de la plana, d'aquella mort esblaimada, un remolí de pols quasi invisible camina desvaneixent-se. A un costat de la carretera se sent venir una gran cridòria de criatures i homes. Arriba un carro de gimnastes. El carro, verd, destenyit i molt empolsat. A darrere, una mica de plataforma, amb algunes plantes tísiques. Al mig, una finestreta amb cortines de llustrina desllustrada. I a sobre, cèrcols, cadires i altres eines de l'ofici. El cavall, lo més magre que pugui aguantar la pobra bèstia. I a sobre, un mico vestit de conde, de Raúl dels Hugonots o de Moscoter. Guiant el carro, en cop de puny, l'Hèrcul de la companyia, desenrotllat de musculatura i prim de ventre, vestit de gimnasta, amb la imitació de carn ben sufocada, un tros de feltre imitant la pell de tigre, tot ell ben empolsat i amb l'americana posada. Quan se la tregui, en el braç se li veurà tatuat un cap de fera. A la finestra traurà el cap Zaire, vestida de ballarina de carro. A la plataforma del darrere, el pallasso. Si pot ser, tan magre com el cavall, amb la cara alegre i intel·ligent, despintat, sense perruca i també amb l'americana sobre el vestit de clown. Toca el timbal de tant en tant i mou molta saracata. A l'arribar el carro a la plaça, s'atura, toca l'orquestra, tothom crida, surgen dels portals i dels balcons i de pertot criatures.
L'ensobiment d'abans es converteix en gran gatzara i alegria. Gràcies, senyors. Fins d'aquí una hora.
Els pèsols buits. Els pèsols buits, com sonaven? I tant altres que conec, aquí. A veure, aquesta les trampes. Aquesta les trampes. La posarem aquí. I el banco es fa. A veure, banco... Què? Ja és a punt tot això? Ah, només falta baixar el mico. Que no fumeu. Que no fumeu. De vegades. Això va, pobles. Va, en aquest fumaré mentre es vulgueu. Que en sou vos, del poble? Sóc el fill de l'alcalde. Tan jove, mireu, aquí és a casa vostra. Gràcies. I què, sou tres a la casa? No, i el cavall, i el mico. I escolteu, aquella noia és filla d'en Comte Pons? I qui ha de ser, Sant Cristià? Això es diu per salvar l'honor del carro. Ella és filla d'algun tombant de camí, d'alguna casa de por o d'un palau de guardagulles. De segur que n'es queda passo, com nosaltres perdonam. I per què va amb aquella? La va domar de petita, sabeu? Pobre noia. I vos? D'on sou, vos? D'on sou? I que ho sabem mai nosaltres? De segur que vaig néixer a un costat de la carretera. Heu vist mai, després d'un gran ruixat, que cada bota de pols i neix una granoteta? Doncs així devia néixer jo. No em feu riure. Res de riure. Una llàgrima de broma, que degué caure la pols. I jo, d'entre mig de la llàgrima, apa, noi, un salt mortal i a la vida. Caram, això és néixer a l'aventura. Això... Això es neixa com una llavor perduda, com un gra de blat que ha caigut del sac d'un carro i que els pardals no han volgut. Sense bressol. Sense res. De segur que degueren batejar-me el regaró de la cuneta. I per confits, pah, una bona pedregada. Què pedregada? Un sol més gran que un tortell. Això sí, quan vaig al món ja van començar els treballs. Als 4 anys ja servia... De pilota? Sí, de pilota... Voladora. El bandarra que em cuidava els aliments, posat d'esquena al coixí, em rebotia amb les cames amb tant de garbo que jo encara no caminava i ja sabia de volar. Tot jo era un desllorigament per aquest joc de carnadura i un somriure de criatura aventurera que tenia, a l'estiu sempre omplia la safata. I a l'hivern no? A l'hivern no s'enfada, caritat. Tothom té mandra de treure les mans del caliu de la butxaca. Ah, i aquell Hèrcules? Aquell Hèrcules és aquest que veiem vosaltres? I què ha de ser? Almenys pesava 100 quilos més, i això és una papallona. Li deien en barra fixa. En barra què? Fixa. Mireu, penjat de dalt del trapezi, hi bevia unes quantes absentes. Pagava la dona fins que el vi li pujava cames amunt, llavors queia i es quedava dormidet, el mateix que una vedella. De veritat. Caram, quin aguant. Oh, jo vaig tenir-ne, que vaig passar 10 anys al costat d'aquell home. Ja es barra. Que si ho és. Creieu-me, no en sabia de menjar, eh? L'aliment meu era pols de carretera. Es pot dir que vaig estrenar el dentat a la vora dels 15 anys. Vaja, ja us planyo. Calma, no, allò eren les olives, els bolquers de la carretera. Però quan vaig ser clau, quan me vaig veure la perruca, la blanca cresta sobre el cap. Cap gall ha fet quiriquiqui com la rialla burleta de tot el que em rodejava. I què? No voldríeu ser ric? Tan sols voldria una carretera meva. Una carretera llarga, això sí, amb tots els pòlons a les meves ordres i jo anant amunt i avall, com una oreneta. I estimar? Sempre. Però sempre de passo. Un petó començat en aquest poble, i una mirada en l'altre, i més enllà una abraçada. I sempre anant a estimar per haver-se de despedir i tornar a estimar de nou. Quina vida! No sabeu què és la dolçor de la recança. Però m'ho figuro.
Prou que ho endevino. De no esbrinar mai el cor, de no malmetre la vida, no saber el que és la il·lusió del que fuig ni el que és la llibertat. L'he tastada. Vivint en aquest poble sembla que porti un vestit folrat de reixa que m'empresona per fora. Voldria anar-me'n, però em sento encastat en aquest poble. Si ho provéssim, ser lliure. Ni tot és meu. Ni parets, ni obligacions, ni afeccions. La vida és meva, ampla i oberta, sense destorns ni barreres. Oberta com la... No encengueu els meus desitjos, que prou encesos que estan. Què són les misèries quan es té la joventut? Per mi, l'esperança. Què són les penes tenint ales per fugir? Potser misèries que es deixen. Diuen que fem riure els altres. I què? Per ventura no em ric jo de tot el que veig? Els reis, els soldats, els pagesos, els artistes... Tot és un gran camp de cebes que no saben com els desprecio i de quina manera em fan riure. Tots ells no valen un tros de cel al final d'una planura amb un caminet que hi porta. Al sentir-vos, em sembla que em sortin ales. Company, teniu ja l'esquena dura perquè us surti la ploma. Tot el que més, borrissol de Colomí. No, Zaire? De veritat? Què és això, pobre amic? Tu cantes la llibertat amb colors d'alba, però no veus venir l'aposta. I a vostè, no l'entusiasma? No tant com en ell. Les dones hem nascut per ser esclaves. I tot lo més, desitgem triar-nos l'esclavitud. I si es prova, ella és el goig de la vida, oi? I quina esclavitud voldria? I què em trauria de dir-li? Treure'm l'estranyesa de sentir-li dir el que diu. I per què? Perquè parlar-me d'estimar l'esclavitud, vostè, que em sembla l'ocell de l'aire, no ho entenc. Ni ho vulgui entendre. Potser abuso. No, no abusa, no. No tots els homes que es troben per aquests camins que segueixo parlen amb tanta prudència. Perquè no tots la mirem com jo la miro. I com la mira? La miro com si fos una falsia que passa i que no sé què assenyala. Ui, una falsia sense ni un sol assenyala indiferència. Oh, no. La miro i a mida que més la miro, més m'inspira una estranya simpatia. Pobre de mi. N'he sentit moltes de flors corrent per aquests camins d'espines. Compti que tinc 18 anys i es pot dir que em fa 18 que camino món enllà. Compti quantes vegades m'han dit que sóc simpàtica. M'ho han dit gimnastes, pagesos, senyors i fins borratxos. M'ho han dit amenaçant-me i pregant-me. M'ho han dit amb els ulls encesos i fins ensenyant-me diners. Vostè em sembla noble. Miri, jo no he après a fingir. Quasi ben no he sortit del poble. Sóc com aquestes parets, dur i matusser sense ratlles ni dibuixos. M'he apropat perquè, al veure-la entrar, m'ha semblat, no sé com dir-li, m'ha semblat veure que arribava l'hermosíssima figura d'una estampa que tinc a la meva arcova. És a dir, que sols veiem en dibuix aquells que vivim arrupits sota d'aquestes teules. Els cabells, els ulls d'un mirar brillant i fosc, el riure i una espècie de tristor. No sé com dir-li, m'ha semblat que no eren ni l'alegria brutal ni la tristesa que fins ara havia vist. Les ratlles són més fines, com si fossin més poncelles i marcides, més de dona somiada i temptadora, portant flaires de països desconeguts, de terres llunyanes que em represento a les fosques i que no sabia com explicar-los. Prou que s'explica. I perquè vegi que l'escolto, deixi'm dir i ser franca. No el conec, però vaig coneixent-lo. Tampoc vostè és com els homes que acostumo a veure i que acostumen a parlar-me. No porta la boca ni el fel ni la maldat dels cors eixuts abans d'hora. No té els sentiments malalts com els certs descolorits que he trobat pels carrerons de la vida, oferint-me el seu amor entre un munt de vasos buits de cervesa. No, no és un cadàver vivent oferint-se'm aquest servís de mortalla. Amb el modo de mirar, veig al fons dels seus ulls un cor estrany. I amb el modo de parlar-me, una febre d'il·lusions. Jo ja sóc vella per dintre. I vostè és jove. La que es casi amb el seu cor podrà viure molt dichosa, cregui.
No ho cregui. Dintre d'aquestes parets no faltarà qui l'estimi. Si l'ànima em fuig al poble. Doncs aturi-la. I com aturar-la? Què sé jo? Acluqui les il·lusions, doncs. Si jo voldria fugir terres enllà amb aquella que estimés. Veu? I jo quedar-me allí on fos. Amb qui tries el meu cor? Corre, sentir-me volar, anar abraçat per la ruta, veient passar el món com si rodés per mes plantes, relliscant ran de terra, abracet de mà estimada, corre pobles i fronteres i besar-se amb les ales ben esteses. Ai, amic meu, jo al revés. Poc es pensa, quan ja fosc, travessem amb el carro per algun poblet de la ruta. La tristesa que jo sento, veient sota el quinquer, aquells grupos de família a la vora del caliu. La tristesa sentint gruixar un bressol. L'enyorament d'una vida reposada. D'un home que m'estimés a mi sola i em deixés morir tranquil·la sobre els seus braços honrats. Quan veig això tot passant, quin fred fa dintre el carro. Quina fosca. Quina vida. Déu meu, penso, si ara et poguessis quedar, si hi hagués qui et recollís, com viuries arrupida estimant amb tota l'ànima? I per què no ha de trobar-ho? I qui vol que em vulgui per sempre? Aquell que l'estimi. Aquell que m'estimi, diu. A mi se m'estima per les rialles que venc i l'alegria que porto. Si m'he aturat a contar-li coses tristes, prova que el considero. Prova que el meu cor voldria seguir-la. Cregui'm, jo sóc un núvol d'estiu. Passa i se'n va. I tot només deixa caure quatre llàgrimes de pluja. I jo n'he haurà rapada les parets, que voldria ser regada per aquesta pluja de llàgrimes. Veu, vostè té el que jo voldria. Un niu sota un campanar. Jo tinc el que vostè vol. La llibertat d'aire lliure. I em consum la tristesa. I qui li diu que no és vostè? Qui m'ha fet més aquest somni de córrer terres enllà, com parella d'Uranet? I qui li diu que no és vostè? Per Déu, digui. I qui li diu que no és vostè que m'ha fet dir coses sèries a mi, la filla del riure? Escolta un moment abans d'anar-se'n. Jo amb vostè aniria a l'altra banda de la terra. Es casaria per mi? Qui sap, si no hagués d'anar-me'n. Molt bé! Continueu, brons de carro. Aneu fent, ja no tenim retet més. L'oració de la mort tot sent resada al fons del cor. N'anem resant a lo llarg de la vida, cada dia un granet del rosari dolcíssim, fins a la mort. Com l'ocell i la planta, el vent i les onades, resem la mort. Vivim il·lusionant-nos en l'eterna abraçada, que del fons de l'engany que l'amor ens prepara surt la claror. L'oració de la mort tot serem resada al fons del cor. N'anem resant al llarg de la vida, cada dia un granet del rosari dolcíssim, fins a la mort. Thank you.
Sobretot veure. En l'art del geure, pres aquí a Espanya, no ha trobat rival
I això, que ha tingut molta competència. Oh! Repari que no suda! És dels homes més eixuts que fan forces aquí a Europa. Bravo! Ai, no, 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 no. Et miré la força on arriba. Miri la naturalesa el que pot. Oh! Potser li haurem de dir que pari, no? Gràcies. Gràcies, gràcies, públic il·lustrat. Gràcies al poble que honrant la força bruta s'honra ell mateix. Gràcies al poble que... etcètera, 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 eh? Ara, senyors, tindrem la triple expansió. El tercer té l'honor de presentar-los l'hermosa Zaire, la perla de la Bohèmia. L'hermosa Zaire, l'hermosíssima Zaire, la perla de la Bohèmia, la sultana de la garita ambulante, la claror del nostre carn, la sirena de la terra, la flor nascuda en la molsa d'aquestes fustes tenides. Cantarà una cançó, la cançó del nostre ofici, les cobles de la nostra carrera, el cant d'un ocell molt blanc, que s'assembla molt a una oca, però... que és l'ocell que en diu en Signe i que sols canta una vegada. La perla d'allà portem la tristesa, la portem pel món per deixar-la enrere. Per tot on passem, passem ben de pressa per no encomanar-nos amb el mal de la terra. El mal de la món és la casa nera. I deixen el cor enyorança eterna. Tant si plorem com si Thank you.
gent que llença el carrer que no vingui amb aquest poble. El diner és el més sagrat que tenim. Què se'ns en dona del teu diner? A què els teniu? Poble pasturant terrossos, no en tastareu de poesia. Us condemno a prosa terra. Us condemno a tristesa perdurable. Visca la bohèmia! Visca la santa alegria! Visca la bohèmia! Visca la santa alegria! Déu meu, adéu, adéu, poesia, adéu, visió d'un instant. Aneu enllà, mentre jo em quedo encastat aquí, a la prosa. Amb vostres cançons, amargues i rialleres, em deixeu una recança, el buit al cor d'un trosset de joventut que corre al darrere vostre. Sou l'alegria que passa, i que trista és l'alegria per als que passen i els que es queden. Com que sóc fill del terrós, vaig a veure condemnat a veure sempre aquesta església, a sentir aquestes campanes, a veure aquestes parets, a morir d'ensupiment i a no donar-me'n del viure. Dormim, dormim al llit de la prosa, que ja ens fuig la poesia.